També val la pena contemplar una raresa com és la seva antiga plaça de braus reconvertida en vivendes. Cada 27 d'agost se celebra a Tarassona una coneguda festa anomenada El Cipotegato. Al migdia surt de l'Ajuntament un curiós personatge, vestit amb una disfressa multicolor i armat amb una tralla que acaba en una bufeta, i a qui els veïns apedreguen amb tomàquets. Des de Tarassona, amb el Keiles com a guia, arribem a la població de Los Fallos, protegida per grans tallats de pedra rogenca minats de coves. En una d'aquestes coves diu la llegenda que habitava el gegant Caco. Una altra allotja la curiosa ermita de Sant Benet. Darrere el casc urbà hi ha la presa del Val, que pren el nom del riu Can Bassa, malgrat que les seves aigües no procedeixen majoritàriament d'aquest riu, sinó d'un transvasament fet del Keiles, mitjançant una sínia i un túnel de derivació. L'embassament del Val regula les aigües dels rius Keiles i Val, destinades al subministrament de Tarassona, a la vegada que assegura i amplia les dotacions dels regadius de la comarca. Seguim el curs del petit riu Val fins a la població soriana d'Àgreda, ciutat àrab i cristiana, de merescuda fama pels seus embotits i pel seu patrimoni monumental. En aquest aspecte, s'ha de mencionar el Palau dels Castejones i el Call Jueu, juntament amb les esglésies de la Mare de Déu de la Penya i la de Sant Miguel, amb la seva torre romànica i les portes de la ciutat, de marcat accent arabesc. És hora de fer via cap a Bozmediano per veure el naixement del Keiles, que no es troba en un paisatge tan impressionant com el naixement d'altres rius, però que de ben segur el supera en cabal. De la cova sorgeixen a borbollons entre 600 i 2.000 litres per segon, la qual cosa el converteix en un dels brolladors més cabalosos de la península Ibèrica. Des del naixement volem fins al cim del Moncayo, un gegant que destaca al límit de les províncies de Sòria i Saragossa, però molt a la vora de les de Navarra i La Rioja. Va ser aquest el Mont Caius romà cantat per Marcial, que el citava emblanquinat per les seves neus. A causa de la seva alçada, 2.315 metres, el massís del Moncayo capta humitat de les boires i la reparteix després, a poc, creant fantàstics racons i magnífiques fonts a la seva falda. Des del seu cim, en un dia clar, podem albirar els Pirineus al nord, les serres de Cebollera i Urbión a l'oest, les planures de la depressió del Duero al sud i la vall de l'Ebre a l'est. El Moncayo és un lloc idíl·lic per als amants de la fauna, la flora, la muntanya, la micologia i els paisatges. És, en definitiva, un privilegiat enclavament natural, especialment agradable a la primavera i a la tardor, encara que qualsevol època de l'any és bona per disfrutar del seu entorn.
La singularitat del Moncayo és deguda especialment a la varietat de pisos de vegetació dels seus vessants, on trobem des de les alzines mediterrànies fins a les praderies alpines, passant pels boscos de pins i per les fagedes intermèdies. Des del Moncayo seguirem ara el curs d'un petit riu, el Güecha, o la Güecha, com l'anomenen per aquestes terres. Sobrevolem el nucli urbà de Trasmoz i el seu castell, transformat per la imaginació popular en un lloc de bruixes i aquelarres, potser perquè en algunes ocasions s'hi va falsificar moneda a l'interior, essent aquest el millor mètode per allunyar curiosos. Quan no són els boscos d'arbres els que es barregen amb els núvols, són els boscos de molins de vent els que destaquen a l'horitzó. Riu avall hi ha el monestir cistercenc de Veruela, fundat cap a l'any 1145. Va ser adquirit per l'Estat el 1844, després de la desamortització, i és actualment propietat de la Diputació Provincial de Saragossa. Pròximament s'hi obrirà un parador nacional als dormitoris barrocs on van viure els germans Becker, etapa final d'un viatge que Gustavo Adolfo relata viscudament a la primera de les seves cartes des de mi celda. Tornem a l'Ebre per seguir el seu curs des de Tudela passant sobre el Bocal, lloc on neix el Canal Imperial, una de les obres públiques més importants del segle XVI i XVIII i que s'obre pas cap a la capital aragonesa. Entrem a Aragó per una zona farcida de referències a la ruta quixotesca, ja que és més que probable que aquestes terres fossin l'escenari de l'episodi de la Barca Encantada, en la qual el cavaller i el seu escuder estan a punt de morir entre les rodes d'un molí. Pradilla de Ebro és la població de l'Ebre mitjà que més pateix les riuades, ja que els dics que la protegeixen no deixen sortir l'aigua una vegada que hi ha entrat. Des de l'aire s'observen molt bé els antics cursos abandonats del riu, convertits en zones humides que les aus aquàtiques aprofiten. Luceni va tenir una fàbrica de sucre que consumia la remolatxa de bona part de la zona, fins on era transportada pel Canal Imperial mitjançant barques, alguna de les quals ha quedat com a mostra del que va ser la població en altres temps. Alcalá de Ebro resulta inconfusible pel pilar que emergeix enmig del riu. És un dels pocs elements que perduren del telefèric que portava la sal des de les mines de Remolinos fins a l'estació del ferrocarril. Ara és ocupat per un niu de cigonyes. Una estàtua de Sancho Panza al costat del riu ens recorda l'episodi quixotès de l'ínsula Baratària i la relació de Cervantes amb els ducs de Villahermosa, de la veïna Pedrola. Una altra muralla protegeix Cabanyes de Ebro del riu, el seu enemic secular, que sempre ha estat més temut que estimat, per més que ara se'ns presenti una imatge idealitzada dels rius. No hem d'oblidar que, a més de proporcionar aigua per als regadius, transport i pesca, amb massa freqüència arrasava vivendes i collites. Aquí ens acomiadem momentàniament de l'Ebre i remuntem al riu Jalón, afluent de cabdal molt irregular i que travessa terres de grans contrastos.